Avui al Vallès Educa, iniciarem el programa d'avui a Terrassa per conèixer el projecte educatiu Enfaixa't, que impulsa la colla Minyons i que té com a objectiu apropar el món casteller als instituts de la seva ciutat. Al segon reportatge ens aproparem fins a Castellà per conèixer l'activitat L'Hora del Conte, que realitzen conjuntament la Biblioteca Antoni Tort i la Ludoteca Municipal Les Tres Moreres. Acabarem el programa anant per primer cop a la Roca del Vallès per conèixer el projecte educatiu singular que impulsa l'equip docent de l'Escola Mogent i que pren com a eix educatiu les matemàtiques. Comencem! Iniciem el programa d'avui apropant-nos al local de la colla castellera Minyons de Terrassa per veure l'assaig final del projecte Enfaixa't. Aquest projecte, impulsat per l'Ajuntament, fomenta la creació de petites colles a 5 instituts de la ciutat per tal que els joves de secundària facin una primera aproximació al món casteller. El projecte en el que nosaltres estem participant i que hem desenvolupat ara es diu el projecte Enfaixa't i consisteix en agafar diversos instituts de Terrassa i els nens des de primer d'ESO fins a batxillerat, cicles formatius, doncs ensenyar-los el que són els castells, transmetre els seus valors. És un projecte que es tracta de portar tot el món casteller als instituts i que la canalla més petita, des de primer d'ESO fins a arribar a cicles superiors, doncs coneixin els valors que aporta el món casteller. El que fan cada edició és que es posen en contacte amb nosaltres, nosaltres fem la difusió, expliquem a totes les aules de l'institut que hi ha aquesta possibilitat i els nanos que estan interessats s'apunten i comencem a fer el projecte. És ficar un parell de monitors de Minyons a cada centre i fer unes 10-12 sessions d'assaig, que una sessió seria un dimecres de 5 i mitja a 7, per exemple, i allà desenvolupes tot el que són la tècnica, la pràctica i la teòrica, vaja, tot. Nosaltres, a través d'aquest projecte, estem treballant actualment amb 5 instituts i allà cada setmana estem fent una sèrie d'assajos amb els nens i després fem uns assajos conjuntos com els que hem fet aquesta tarda, on tots els nens arriben a conèixer entre ells i és aquí on veritablement es veu la feina que està feta a cada un dels instituts. El fet de portar la tradició castellera als centres educatius fa que s'hi puguin acostar tant els alumnes que ja ho coneixien o hi participaven com aquells alumnes pels qui els castells són una cosa llunyana. Hi ha bastanta diferència amb els nens. N'hi ha molts nens que sí que coneixen els castells o que ja els han vist, ja ho han provat. No és el primer any que fem aquest projecte, en portem ja alguna altra edició. I hi ha molts nens que sí que venen, ja quan ens veuen arribar a les escoles a fer les xerrades classe per classe, ja saben a què venim i tenen ganes d'apuntar-s'hi tot. I van venir i van fer una demostració del que era un castell i com es muntava una torre i van fer una mena de pràctiques. I va haver molta gent que no la coneixia, no coneixia aquesta activitat, és veritat. I de fet, molta gent que no la coneixia li va agradar i es va apuntar. L'alumne o el participant que està activament dintre d'aquest projecte, sí que és veritat que potser ve amb una certa desconeixença sobre què és el món casteller i que es tracta de pujar uns sobre els altres. I primer tot hem de treballar això, que és una cosa planificada, que té el seu rerefons i que hi ha gent que ha estat treballant molt amb això. Pel mig i clavem bé el peu a la faixa, just al mig. L'esforç, el valor, la confiança en un mateix i en el company i el treball en equip són alguns dels valors que estan molt lligats a fer un castell. El projecte Enfaixa't de Terrassa té com a objectiu aconseguir transmetre tota aquesta sèrie de valors ajudant a la feina que ja fan els instituts en el seu dia a dia. També s'intenta potenciar sobretot molt els valors que transmeten els castells. La força que necessites, l'equilibri, el valor, el seny, però sobretot la cooperació entre tots, el treball en equip, el dir, ostres, no em ficaré al costat d'aquest perquè aquest no em cau bé, no sé què, no. Aquí no hi ha ni enemics ni res, aquí tots treballem per una i intentem fer-ho el millor que ens surti, vaja. Aquest projecte està molt encaminat a això, que els nens aprenguin que entre tots podem arribar a fer coses increïbles, que no només un sol arribarà a un objectiu, sinó que amb l'ajuda i amb la confiança dels teus companys i dels que t'envolten pots arribar a fer grans castells
pensar sempre, visualitzar, aprendre que els nens visualitzin el que estan fent amb el castell. És un treball molt, molt de visualització, d'agafar autoconfiança i més confiança sobretot amb els teus companys. Com a centre, nosaltres estem, creiem fermament que, que la formació de les persones no ha de ser només única i exclusivament la que podem nosaltres impartir o donar, que és, jo diria que és la part més petita, sinó que és dins de la societat que hem d'aconseguir que aquesta formació sigui real. Força, decidida, com més decidida millor ho faràs. Un altre vessant del projecte és donar a conèixer i promocionar la cultura popular als joves de Terrassa. A més, en Faixa't ajuda a que els Minyons, una de les colles més potents a Catalunya, s'obri a la ciutadania i es promocioni en una ciutat que sovint no coneix l'èxit de la colla castellera del seu propi municipi. Aquí a Terrassa som una colla molt coneguda mundialment i a Catalunya, a nivell de Catalunya, estatal, el que vulguis dir-hi, però a nivell de Terrassa nosaltres sempre ens hem queixat de que, tot i ser una colla tan coneguda, hi ha molta gent que té desconeixença de lo que són els castells o de qui som els Minyons, i això, òbviament, es potencia des de les bases, des de l'infància. Nosaltres també intentem portar tot aquest tema, que és la cultura popular, i a partir dels castells també que coneguin també altres tipus de cultura popular, per exemple els diables o els bastons, els gegants, anar a conèixer aquest món de la cultura popular, que és un món molt ampli, i els castells també formen part d'això. Doncs d'aquí donar un punt de partida a tots els nens que coneguin tota aquesta cultura popular. Des del primer moment que ens van comunicar van creure que seria molt interessant. Bueno, en principi hem de dir que nosaltres com a institut estem absolutament oberts a qualsevol iniciativa que vingui de l'àmbit social del nostre entorn. Llavors estem a totes i si és un tema de cultural propi d'aquí de la nostra zona, a més, doncs millor que millor. Ens ajuntem ara al mig i fem tots proves conjuntes, vale? Ho creixer una mica més i tot això, d'acord? Després de mesos d'assaig als 5 instituts, el projecte En Faixa't acaba amb una actuació conjunta de tots els alumnes de secundària participants. Un acte final per a un projecte que aconsegueix descobrir el món casteller als joves de la ciutat. El projecte acaba amb una actuació aquí al local i bueno, participen des de la canalla que puja i fa els castells fins bueno, als familiars i amics i el claustre que també acudeix que ha estat amb aquest nen. I fer una actuació amb tots, principalment fer castells conjunts, val? Vull dir, assajats entre tots els instituts, i acabar amb uns pilars de cada colla i que quedessin allò perfectes. Després fer una festa amb els infants i tota la pesca i passar-nos-ho molt bé, vaja, que és el que hem vingut. Fruit d'això, hi ha un grupet de nanos dels que han participat en aquesta experiència que d'aquí a poc temps presentaran al Consell Escolar la petició de creació d'un grup d'una colla castellera d'aquí de l'Institut Nicolau. Ens acomiadem de les colles castelleres dels instituts de Terrassa amb ganes de veure com els joves d'avui continuen amb l'èxit dels Minyons. Transports Urbans de Sabadell millora la seva xarxa per tal d'aconseguir uns trajectes més ràpids i directes. A més, s'han creat les línies 44 i 55, millorant la connectivitat entre barris i l'eficàcia del servei. TUS també ha posat en marxa una aplicació on indiquem el temps d'arribada de l'autobús i informació sobre les línies de la xarxa, per tal de millorar la mobilitat i comoditat de l'usuari. Connectem amb tu! I Sabadell és informació. És imatge i vídeo. És implicació. I Sabadell és interactiu. Imaginatiu i independent. A I Sabadell volem sumar. Inclou-te. A I Sabadell.
Al segon reportatge d'avui ens apropem a dos equipaments educatius de Castellar del Vallès per conèixer l'activitat L'Hort del Conte, que es celebra un dissabte al mes. L'inici de l'activitat és a la Biblioteca Antoni Tort, on s'expliquen diferents contes i rondalles perquè els nens i nenes del municipi les puguin gaudir. Una de les activitats que fem és la difusió de la cultura i també doncs, entronquem amb el que és la literatura, la tradició oral, la literatura amb els contes. I llavors l'activitat estrella és l'Hora del Conte. Doncs el conte del dia que el sol no va sortir és un conte que hem fet nosaltres a partir de cançons tradicionals que els nens i nenes coneixen i explica la història d'un dia que quan els nens d'un poble es desperten i miren per la finestra de l'habitació, resulta que el sol no ha sortit i veuen el cel tot fosc i estan tots força preocupats per què haurà passat amb el sol. I avui és un dia especial perquè és un conte però cantat per la coral. És una coral que també ha fet ja els 30 anys aquí a Castellar, perquè l'any passat vam celebrar l'aniversari conjuntament. Hi ha el grup de petits i el grup de mitjans del Cor Sant Esteve. Llavors avui el que hem fet és una activitat que es diu L'Hora del Conte aquí a la Biblioteca de Castellar Vallès, on ens conviden habitualment a participar al cor com un instrument més per cantar les cançons pròpies al conte. Llavors han participat els grups de petits i mitjans, que són els més menuts al cor. Amb l'actuació del cor de Sant Esteve, s'aconsegueix que els nens i nenes es relacionin amb altres infants, alhora que poden mostrar les seves habilitats musicals. Les cançons són cançons infantils que estan pensades perquè puguin arribar fàcilment als nens i nenes i puguin ser cantades fàcilment per ells. I clar, és un repertori que els hi va molt bé, molt adequat, i que omple d'una llum i d'una alegria el conte i tota la narració i tota la part musical que fem, que és molt bonic i molt ric, i normalment no tenim la sort de tenir-ho. I una de les parts que li donem voltes, que ens plantegem i que ens agrada fer, és que els nens cantin davant d'altres nens. A més, els agrada, els costa també, per ells és un repte, cantar davant dels iguals, però per nosaltres és molt important perquè també són possibles cantaires i que ens agrada molt que els altres vegin aquesta feina. Llavors aquí l'Hora del Conte és un bon moment per ensenyar el que saben, no un públic adult, que serien els concerts més normals, concerts de Nadal o així, sinó un públic realment familiar, i avui hi havia nens petits. L'objectiu que busca L'Hort del Conte és que els nens i nenes gaudeixin amb aquesta activitat de les rondalles i de les diverses històries d'una forma amena i divertida. La gràcia és que les famílies entrin i es facin les mestresses de la biblioteca, perdin la por entrant en un lloc que sembla més seriós, més callat i tal, que els nens hi entrin i que, bueno, a través d'una història que els hi entra bé, agafin el gust per escoltar històries, per estar una estona atents, per estar a prop dels contes, dels llibres, agafar-los. O sigui, és tot, és la tradició oral, la música, la literatura, és tot. És un acte que arriba a tothom i a totes les edats. I creiem que mitjançant aquest conte, mitjançant aquesta activitat que fem, segur que en surten molts aprenentatges i, en tot cas, moments molt bonics de gaudi compartit, no?, de joves, adults i nens. I vet aquí un gat, i vet aquí un gos, aquest conte ja s'ha fos. I vet aquí un gos, vet aquí un gat, que el sol ja l'hem trobat. L'activitat no acaba amb el final del conte i la representació per part del cor de Sant Esteve. Un cop escoltades les diferents històries, els participants creuen la plaça fins a la ludoteca municipal Les Tres Moreres. Després de sentir els contes, la canalla poden passar a la ludoteca a jugar. Les ludotecàries els preparen tallers que estan relacionats amb el conte que han sentit,
i llavors doncs, desenvolupen la part més lúdica. Llavors és agafar el fil de la història i en la ludoteca intentem fer una manualitat o un taller d'expressió, un taller de maquillatge, un taller de disfresses que lligui d'una forma lúdica aprofitant l'atractiu d'aquesta història que s'acaba d'explicar. Ah, com que el conte anava del sol, de la lluna, llavors sortia el peix, l'esquirol, moltes altres animalets, hem fet uns quants, uns quants personatges del conte. Es tracta d'agafar... Per això queda la canalla més, o sigui, els hi queda més la història, perquè la senten, la viuen i llavors a més continuen a la ludoteca amb els tallers que aprenen moltes coses i a més la relació, com que hi ha també els pares, doncs hi ha la relació de jugar en família. I, bueno, sí. Nosaltres creiem que a través del joc, del gaudi, de l'experimentar, de viure allò simbòlic en un mateix, de representar-ho, de fer aquest joc simbòlic també en un, i sobretot de gaudir molt, de gaudir del que estàs fent, creiem que és una manera molt maca d'anar estirant el fil, no?, d'aquesta petita granet de sarró que fem nosaltres, els del cor Sant Esteve posen la seva part i els de la ludoteca després estiren, i pot ser una activitat molt bonica. L'Hora del Conte ajunta biblioteca i ludoteca amb la idea d'oferir activitats de lleure educatives més completes i profitoses pels nens i nenes de Castellà del Vallès. I per això tots els dissabtes les activitats que fem, pràcticament totes, potser totes no, però pràcticament totes, tots els dissabtes fem activitats compartides, o sigui que col·laborem, perquè és la manera d'arribar també més a la canalla i que, doncs, que els hi arribin doncs, els llibres, el món del llibre, però també que s'ho passin bé. En el fons, tot és educar, no? És un sentit de poble que dius, què estem educant? Doncs una mica tot. El gust per la lectura, el gust per disfrutar d'unes joguines, el gust per escoltar històries i fer volar la imaginació. Però aquestes confluències són boniques, sobretot en pobles. En ciutats imagino que és més difícil, o zona fet per barris, però aquí un poble, si encara es pot dir poble Castellà del Vallès, la col·laboració entre entitats, que normalment quasi és no altruista, però és amb bona part de voluntariat, és bona per tots, perquè els nens de la biblioteca coneixen el cor, perquè els nens del cor coneixen la biblioteca, les famílies també participen en aquestes dinàmiques diferents, no? Perquè sumes energia, sumes forces, perquè estem buscant el mateix, al final, que és l'educació i la formació de la canalla, no? Tanquem el programa d'avui visitant per primer cop la Roca del Vallès. Ens apropem a l'Escola Mugent per conèixer el projecte educatiu singular que impulsa el seu equip docent amb l'objectiu de fer una educació per projectes on el centre d'interès sigui l'alumne. A més, l'eix central de la seva metodologia són les matemàtiques, que engloben tota la resta d'aprenentatges. Som una escola que treballem per projectes. En aquest projecte i treballem totes les àrees, tant l'àrea de llengües com de matemàtiques, com de medi, com d'experimentació. Tot gira al voltant d'aquest projecte i, en definitiva, el protagonista és l'alumne. La llengua sempre sembla que és més fàcil de treballar perquè la tenim a l'abast, perquè hi ha contes, etc. I les matemàtiques són allò que molts dels alumnes acaben odiant a la seva vida, no? I llavors sempre hi ha el qui diu, no, és que jo no sóc de matemàtiques. Dius, perdona, de matemàtiques ho hem de ser tots, no? Des del primer moment de l'escola, des del primer any que es va obrir l'escola, el primer P3, jo no hi era a l'escola, però ja hi havia un equip de mestres que els hi preocupava una miqueta el com encarar les matemàtiques, perquè totes veníem d'altres escoles i sempre havíem vist que les matemàtiques era com l'assignatura que no li agradava a ningú i que, a més, tenia més mals resultats, no? Les matemàtiques eren un tema pendent de l'escola. La majoria d'escoles, les matemàtiques és aquella cosa que no acaba d'encaixar ben bé de com fer-ho, no? Fan una mica de por, no? Llavors, arrel d'unes conferències que vam assistir unes quantes mestres, vam veure la llum, no? Podríem dir així, sobre quina metodologia fer servir, no? Com a docents, vam començar a formar-nos en diferents formadors, diferents metodologies, i vam trobar finalment una que és la nostra pròpia, no? Treballar per projectes i amb les matemàtiques com a base dels aprenentatges requereix una formació contínua de l'equip docent
per tal d'aconseguir que els reptes educatius que es plantegen als nens i nenes siguin els més adequats. Tot i això, la base del projecte propi de l'Escola Mogent de la Roca del Vallès beu de les fonts de diversos pedagogs del país, especialment d'un professor de Tenerife. Combina una mica el que Maria Antònia Canals, matemàtica de la Universitat de Girona, combina Carme i Marí, que també és una referent al Maresme, però sobretot el Toni Martín, que és un professor de didàctica i de matemàtiques de Tenerife. Que ens va fer doncs, adonar que el que estàvem fent amb els nens no era exactament doncs, la manera d'introduir els nens en el món de les matemàtiques a nivell vivencial, a nivell de la vida quotidiana. No? El Toni era com posar a la pràctica totes aquelles teories pedagògiques i tots aquells principis pedagògics sobre la matemàtica, les idees d'en Piaget, era com que ell ho portava molt a la pràctica, no? I era com molt fàcil de seguir el que ell proposava. Jo tinc dos cromos. La Candela en té 8. I l'Adolfo en té 6. Quants cromos tenim entre els tres? La base de la forma de treballar de l'Escola Mogent es basa en la manipulació i l'experiència vivencial. Aquesta premissa és molt contradictòria amb l'ensenyament de les matemàtiques de forma clàssica. Per poder treballar les matemàtiques de forma manipulativa, els mestres es recolzen en tots els elements que hi ha a l'escola. Especialment, utilitzen els raclets, peces de fusta que es converteixen en un element fonamental per als nens i nenes. Són unes peces de fusta que cada una té un valor. Hi ha la de 1, la de 2, fins al de 10. I després tenim un reglet que són 10 vegades 10, que és la de 100. I cada una té un color diferent i els nens des de P3 ja estan veient tota l'equivalència del color amb la mida del reglet. El problema del número és que és molt abstracte. Llavors, els raclets ens tradueixen el número en una cosa tangible. El podem tocar. Un raclet de 1, un raclet de 2, i resulta que aquest raclet de 2 és igual a dos raclets de 1. Per tant, estem descomposant el número. El 2 són dos uns, un més un, no? Facilita molt perquè és molt manipulatiu i, a més, és la representació gràfica del número. Vull dir, una cosa és dir-li doncs, que és un número 5, però pel nen això és un concepte molt abstracte. En canvi, si pot agafar 5 peces de 5, i comparar-ho amb una altra quantitat, doncs és d'una manera molt gràfica i molt manipulativa que al nen li queda com molt més clar tot aquest conceptes. Nosaltres l'utilitzem per introduir conceptes, no? A l'infantil s'introdueix molt per treballar la descomposició del número, que serà el que els ajudarà quan siguin més grans a fer qualsevol tipus de càlcul, sempre centrant-nos en càlcul mental, per tant, en números petits i números contextualitzats dins de problemes, que tingui un sentit la matemàtica, no? No és calcular per calcular ni fer coses com per anar a un concurs de la tele, sinó que sigui una cosa pràctica i que puguin aplicar en el seu dia a dia. 3 vegades 8, 24. 3 vegades 9. Treballar per projectes amb la manipulació i tenint com a base les matemàtiques es demostra molt positiu per al bon desenvolupament acadèmic dels nens i nenes. Estructurar la ment o el raonament lògic són àmbits que queden molt potenciats amb aquesta forma de treballar. Però alhora, les matemàtiques ajuden a altres aspectes com l'expressió, la comprensió oral i el treball cooperatiu. Doncs és molt important les matemàtiques perquè amb un senzill problema de matemàtiques doncs allà pots treballar també tota la part de llengua, en la comprensió d'un enunciat, i a més després doncs, tota la part de deducció, de lògica, per acabar solucionant aquest problema. Sobretot ajuda al raonament lògic. A part que les matemàtiques les utilitzem per tot, no ens n'adonem i som matemàtics en potència tots i cadascun de nosaltres, però sobretot ajuda molt a estructurar i al raonament lògic. O sigui, tot allò que tu pots explicar, que pots demostrar, que pots calcular, ho estàs vivint, no? I a part, ajuda molt a nivell de llenguatge, d'expressió oral, també, no? Aleshores, treballem molt el llenguatge oral i la comprensió oral, però a més, entre ells tenen una fórmula com de cooperatiu, no? Aixecar la mà i dir, jo no estic d'acord amb tu, amb això que has fet, perquè jo faria allò i...
Llavors, el llenguatge oral es treballa moltíssim, però a més, com intentem contextualitzar-ho tot, ells inventen problemes, problemes que els han d'escriure, tot el que escriuen es corregeix a la classe amb ells, in situ, aleshores quan estan elaborant un problema tu vas passant, vas treballant l'ortografia, l'expressió, sí, sí que ens ajuda moltíssim. Tenir un projecte basat en l'ensenyament de les matemàtiques pot donar peu a pensar que s'incrementa la dificultat educativa als nens i nenes. Aquest fet, però, no es produeix, perquè els infants treballen des de petits amb aquesta metodologia singular i ho viuen tot amb normalitat. A més, gràcies a les matemàtiques i als reptes plantejats, s'aconsegueix que els alumnes tinguin una educació il·lusionant i motivadora. Heu de comptar que les matemàtiques es viuen amb il·lusió i de les coses que nosaltres, per exemple, ens fan més gràcia, nosaltres fem 2 hores de matemàtiques seguides, un parell de cops a la setmana. Imagina't això, quan jo anava a l'escola era una tortura, 2 hores seguides. Però el tema és que, com que ells hi han perdut la por, i si algú té por, perquè li fem perdre, no? Perquè intentem això, que la pugui entendre, que la pugui explicar. Que és una metodologia que enganxa molt els nens, enganxa molt, perquè és això, ells, el poder-ho manipular i el poder-ho comparar amb altres materials també que tenim i tot això, vull dir, fa que sigui molt agradable de treballar. I que a vegades espanta una miqueta els mestres que no ho han viscut, però quan t'hi poses, realment és molt engrescador. De fet, la classe de matemàtiques jo diria que és la classe on els nens estan més atents i on s'ho passen més bé i gaudeixen molt. També és un plantejament de la matemàtica que els nens poden participar tots. Primera, perquè el que ja té un càlcul mental molt avançat, no necessita material, però hi ha un que necessita material i amb el material podrà resoldre el mateix problema que està resolent un altre, no? Tot això fa que ells mateixos es vagin il·lusionant i mira jo què he après, mira què faig. I quan algun alumne realment està encallat, el primer que fem és detectar-lo i ajudar-lo a que ho entengui i sempre intentem. La primera part, que és manipulativa, després una representació gràfica d'allò que fas i al final la representació algebraica, que és el que fèiem sempre a l'escola. L'última part. Nosaltres intentem que es facin els 3 passos. Veiem que fem nens competencials, no? Que fem nens per la vida. No? Fem nens que poden sortir al carrer i que poden... Són crítics, són nens crítics que donen la seva opinió i tenen una manera de raonar i de poder-se explicar que molts altres nens doncs, encara els hi costa, no? Amb aquest últim reportatge ens acomiadem fins la setmana vinent per conèixer més projectes educatius. Aquí, al Canal Terrassa Vallès.